Un 21 de setembre de 1985 vam organitzar a Benigànim la 8a Festa de les Danses de la Vall d'Albaida. L'organització de la festa va suposar un gran esforç per al grup de danses Arrop i Teledetes de Benigànim. La gran participació, tant dels diferents pobles com dels veïns i veïnes de Benigànim, van contribuir a que tots els actes foren un esclat de cultura i festa popular. D'això fa 22 anys, en els quals han passat moltes coses i volem fer memòria. Però la història no va començar l'any 1985, sinó que comença uns anys abans, l'any 1981. Vam fer bando que volguera apuntar-se les danses que anava el Déu José Maria de vegada a promoure. Hi havia gent, amics meus de quadrilla, la meva germana i gent d'altres coses que el van ajudar. Devia tindre 12 o 11 anys quan vaig començar a ballar. Vam fer un grup d'amics i vam continuar. Teníem un llibre el qual tenia totes les partitures de Benigànim. Que vam anar a València a parlar amb la Maria Teresa Oller. Venia el tio Piquera a tocar el tabac i el tio Paco, el de Bèlgida, el Paco Llorenç, ens tocava la dolçana. Després de molts assajos, finalment varen debutar a la placeta de la Morera, el dia de la festa del Joc. Nosaltres vam tindre la sort de pillar encara la placeta que ens va ajudar a repetir les cançons, ens va ajudar a repegar les danses. Anem a ballar el que es diu la Jota de Benigànim. Este ball l'han tret gràcies a l'afició que té el tio Maseta, que ha anat recordant-se a poc de lo que ell ballava a Pireí, de lo que havia vist ballar. I també a un xic que li diu el Sebastià de Xètida, que està molt enterat del folklore del País Valencià i ens va ajudar en companyia del tio Maseta a treure tot això. I també la part de la música que l'ha tret a Paco i la rondalla, que si no, no hauria sigut possible treure. Bueno, pues un aplauso para todos que se merecen todos.
siga, si és padrina millor, si és padrina millor, si és padrina millor, i arracónamela, tírame la racón. Benvingut a la vida de festa i enhorabona per la feina que ha fet vostè en el grup. Però jo volia saber la seva història com a ballador. Quan començava vostè a ballar? Perquè supon que vostè aprendria d'altres majors que vostè i en un moment en què ballar a poble era una cosa molt natural, abans de perdre. Pues no recordo perquè des que tinc coneixement he tingut afició. I en aquells temps, pues, així en el programa, en qualsevol festa de carrer, tocava la xerimita i la caixa i així espontàniament a ballar dansa. I des d'entonces que jo he tingut molta afició, però se va perdre la cosa aquella en la que tenim avui una il·lusió recordant els temps passats i en la il·lusió. Jo crec que es va perdre com el Guadiana, que s'amagar i tornar a aparèixer perquè persones com vostè no pergueren l'afició i han sabut mantindre aquesta flama encesa per tal de passar-la a la joventut del poble i que el nom de Benigànim no desaparega del planeta de la cultura popular valenciana i que la manera de ballar i de cantar de Benigànim puga recórrer el món sencer portant ben alt el nom del poble gràcies a persones com vostè. Jo crec que podria premiar-li modestament amb un aplaudiment fortíssim a Josep Maria Escudera la seva dedicació. Enhorabona, moltes gràcies. El grup de danses de Benigànim, des del 1986 fins al 1993, ha visitat Bèlgica, Alemanya, Portugal, Dinamarca, Suïssa, França i Itàlia. Van viatjar, que va obrir moltes les vistes a molta gent a la vista del poble. Que la gent s'hi provara a ballar les danses és ben divertit. Valorarem entonces lo que ha valgut la pena. Amb molta il·lusió vam acudir a la festa de les danses d'Agullent, Fontanars dels Alforins, Ontinyent, Albaida, Benigànim en 1985, Aielo de Malferit, El Palomar, Alfarrasí, Bocairent, Llutxent, Castelló de Rugat, Salem i Benicolet en l'any 1993. Després d'aquest any, no va tornar el grup de danses a ballar en la festa fins el 2006 a Albaida. Una llàstima que tanta feina que vam fer que ara estic tot perdut. Han passat els anys i sembla que tornem a començar de nou. Però el més important és que la saviesa popular de Benigànim, la de les danses i les cançons populars, no es perd.
Nosaltres anem a posar el nostre graner de sorra per aconseguir que això no passi. El tio José María ja fa temps que ens ha deixat, però la tasca que va fer i la que vam fer nosaltres en els anys que va treballar el grup ha perdurat i desitgem continuar-la amb il·lusió i amb l'orgull de ser i sentir-nos part de la història de Benigànim. La mar estarà eixuta i allí correran cartons verdins. I això és la nostra cultura, i si ho deixem perdre, ho hem perdut tot. I llavors jo tornaré i em casaré amb tu si vols, ja et pots començar. Això no s'acaba així. Continuem fent història.